premi a la millor websèrie 2013 de la secció oficial és per... Les coses grans. Doncs aquest fet sense importància m'ha ajudat. Ah, necessites ajuda? No és normal anar a casa del pacient. No, no és normal, no. Pacient? Client. He dit client. No, Avui les coses grans ja som gairebé 25 persones, però com us podeu imaginar és molt difícil finançar un projecte que s'emet gratuïtament a internet. Llavors, que avui el Festival Zoom fiqui el focus aquí, doncs per nosaltres és significatiu i ens ajuda a donar solvència a aquest projecte. Era una idea molt senzilla, fàcil de gravar en el meu pis. Internet té aquesta cosa molt immediata, molt dinàmica i que ho admet molt tot. Finalment ha quedat una cosa molt polida, però inicialment l'origen era també una cosa una mica més cantelluda, no? En plan més una sabata i una espardenya. El que imagines és més real que la realitat. No, això no és veritat. No hi ha res més real que la realitat. La ment no és més real, no. Això és una xorrada. El nom ho indica, realitat, real. Gent a qui han amputat el braç segueix sentint dolor, vale? No fem broma sobre aquest tema. Sí, partíem dels esquemes d'emissions programades, no? A internet no hi ha cap mena de programació, s'emet i un s'ho mira quan vol i el dia que vol i a l'hora que li dona la gana, no? Llavors nosaltres sí que hem estat emetent un per setmana i una temporada és 2, però ara emetrem de manera més... Despentinada. Ei, què, com ha anat amb la psicòloga? Què insinues? Què vols dir? Bé. T'agrada? No m'agrada. A veure, fer-me amb ella, no m'ho faria... Bueno, si m'obliguessin sí, no? Vull dir, no és lletja, però no, m'agrades tu. No, que si t'agrada com a psicòloga. Emetrem el 33 a partir del 7 de gener. Sí, als vespres. Clar, és com ficar, no? Una gota de... No em surt cap metàfora enginyosa, quina merda. Apareixeran personatges nous i problemes més petits però viscuts d'una manera més psicòtica. És com si sentís el seu nom tota l'estona, saps? Com si els meus òrgans volguessin tornar amb ella. Un home no es pot banyar 2 cops al mateix riu, Heràclit. Mira, dius riu i la veig a ella banyant-se en un riu amb un altre. Al seu cos, a l'aigua. La veritat és que no tenim res concret i prou lligat per poder-ho explicar, perquè són idees que tenim al cap, però sí, tenim 2 o 3 projectes que estem barallant-nos en sentit intel·lectual i a veure com els podem tirar endavant.